Benvinguts tots, els ponents i el públic, a aquestes jornades d'Eduard Fontserè, que amb un any de retard, degut a la pandèmia, jo recordo Eduard Fontserè amb una sessió, quan ell era molt gran ja, segurament devia ser el 68 o 69, de manera un o dos anys abans de la seva mort, en una sessió de la Societat Catalana de Biologia on el van acompanyar perquè ens dirigís unes paraules als estudiants i abans de llicenciar en Biologia. I no vaig saber res de Fontserè fins uns anys després, quan vaig saber que havia fundat l'Institut de Meteorologia de Catalunya. Vaig saber també de quina manera terrible va ser defenestrat pels nacionales en la seva, just el mateix dia o el dia següent de la seva entrada a Barcelona després de la guerra, i vaig poder llegir algunes coses que havia publicat. I sobretot, jo recordo amb una afecció enorme, un text que devia ser escrit just en aquella època que jo vaig conèixer, 68-69, però que va ser publicat molts anys més tard com un annex amb un dels diferents les actes dels congressos de metges i biòlegs, doncs devia ser també els anys 77 o 78. Era una carta, una endreça que enviava als joves estudiants i tinc aquí la dada, és més tard, és del 96. Reproduït en el llibre de ponències corresponent. I deia, el títol era Dos mots de comiat als estudiants catalans, comiat doncs, perquè ja es veia venir, que era gran, i és un text que jo crec que val la pena recuperar per la manera com, estem parlant de fa 50, més de 50 anys, per la manera com explica als estudiants què és la universitat, què és Catalunya, amb una sèrie de capítols que són realment interessants. El títol sota aquests dos mots de comiat és La Universitat Catalana Antiga, la seva continuació aparent fins l'any 68, dades d'una vida universitària profundament viscuda. I els capítols són El fenomen de la catalanitat, el catalanisme de reacció i el catalanisme creador, el català i el castellà a la universitat, professors i estudiants, necessitat de l'estudi de les llengües vives, una digressió sobre la vida privada, el saber formatiu i el saber utilitari, quelcom sobre els aldarulls escolars, que llavors realment eren importants, i l'adeu a la universitat. Penso que és un text de lectura obligada on se'ns presenta sobretot el professor universitari. Però entenc que Fontserè fou bastantes més coses que professor universitari i aquestes jornades ens ho demostren. Per un cantó va ser geògraf, i quan dic va ser geògraf no només va exercir de geògraf, sinó que va contribuir a la creació de la nostra societat filial de geografia. Va ser meteoròleg, va dirigir durant un bon temps el Servei Meteorològic de Catalunya. També es va interessar per la sismologia, per tota una sèrie de coses derivades de la seva formació com a físic. I jo crec que avui acabem de celebrar fa molt poc el centenari també del Servei Meteorològic de Catalunya. Jo crec que el bon fer del servei, el bon fer dels nostres departaments de física a la universitat i a les universitats, etc., tenen tots la seva petja. Els alumnes directes i després els que van venir com a nets, podríem dir, dels fills universitaris de Fontserè, han mantingut la flama. I em fa molta il·lusió de ser avui aquí i poder inaugurar aquesta jornada, que no només hi ha aquests aspectes, podríem dir,
de derivats de la física, sinó amb una de les primeres intervencions com va ajudar a crear una terminologia adequada en català que necessitava la física, com la biologia, com altres ciències en el seu moment fa 50 anys i més. Per tant, espero que les contribucions que tots vosaltres fareu recordin bé aquest personatge inoblidable que, malgrat que va patir la clatellada enorme que he esmentat de la pèrdua, de la destrucció dels fons del Servei de Meteorologia de Catalunya, va poder seguir durant molts anys fent, durant classes i animant els meteoròlegs, els físics, els geògrafs, els sismòlegs, etc., catalans. Endavant, Jordi Mazó, com vulguis. Moltes gràcies per haver-me permès inaugurar aquestes jornades. Bé, doncs, moltes gràcies, en Domènec. Jo, en nom de la COM, doncs, agrair tant a l'Institut d'Estudis Catalans com a la Societat Catalana de Física com la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per organitzar aquestes jornades. La CAM es va fundar l'any 1995 per commemorar dos efemèrides ben clares, el 25è aniversari de la mort d'en Fontserè i el centenari del naixement d'en Fontserè, el 125è aniversari del naixement d'en Fontserè. Eren unes jornades per commemorar la seva figura. De fet, jo la vaig descobrir, estava estudiant física en aquell moment i és quan vaig saber per primer cop de la figura d'en Fontserè, gràcies a aquestes jornades Fontserè que organitzava la CAM. Però no només per això, sinó també ens han servit i han estat aquestes jornades molt útils per difondre la seva tasca i tot el tema de la climatologia de la Mediterrània i la meteorologia de la Mediterrània Occidental, que va ser l'àmbit d'estudi a nivell meteorològic d'en Fontserè. La seva figura ha sigut molt rellevant, només que a nivell meteorològic, només cal parlar de tots els camps que va tractar. Recentment estem treballant amb temes dels avivaments de Mallorca des de Montjuïc i des del Tibidabo, i realment ell ja va ser un precursor i va ser un qui va començar a posar una mica de llum en el per què aquests reviraments des del Tibidabo, a vegades a Mallorca, a Serra de Tramuntana. Podríem dir que en Fontserè és d'alguna manera també el precursor del naixement de la CAM, perquè va ser el motiu per crear aquestes jornades de meteorologia que ja fa 27 anys que anem fent cada novembre. I no només això, sinó que dels últims anys, també des de l'associació, hem creat el Premi Internacional de Meteorologia i Climatologia Eduard Fontserè, que porta el seu nom, i que és una crida a articles internacionals publicats en revistes indexades per premiar aquelles tasques o aquella recerca que més rellevant en quant l'àmbit d'estudis la Mediterrània Occidental. I porta el nom d'Eduard Fontserè, el Premi Internacional Eduard Fontserè. Aquestes jornades de dos dies, que avui comencem, aquest mena d'update, d'actualització de la tasca d'en Fontserè, demostra una mica el que feia un moment deia el president, en Joan Domènec Ros. En Fontserè no només va ser meteoròleg, va destacar en molts camps i, a més, també en camps d'aspecte social i precursor d'entitats científiques i socials, i, per tant, és una figura molt rellevant de la ciència i de la societat catalana del segle XX. Jo em seré molt breu, ja per temps d'acabant, agrair novament a l'Institut d'Estudis Catalans aquesta iniciativa de muntar aquestes jornades, aquest update. I sense més demorar, jo donaria pas a la primera de les ponències. Abans de res, una mica la gent que ens està escoltant i que vulgui participar en aquestes, fent preguntes als ponents que tot seguit vindran, una mica de logística. Podeu fer servir el chat per preguntar les preguntes que creguin oportunes. Jo les aniré recollint. Cada ponent tindrà, teòricament, sobre el paper té mitja hora d'espai per expressar la seva ponència, però d'aquests 30 minuts, uns 20-23 minuts seran per exposar la seva xerrada. I la resta de temps, entre 5 i 8 minuts, serà una mica per respondre les possibles preguntes que l'audiència pugui tenir. Jo aniré seguint el xat, aniré controlant i aniré donant en veu alta les preguntes que pugui haver a través del xat. I en aquest període de 5-7 minuts seria una mica el temps per respondre aquestes possibles preguntes que pugui haver. Per començar la primera ponència d'avui, doncs la tindrem a través del doctor Antoni Roca. Ell ens farà una
xerrada inicial que ens plantejarà una mica qui, què va ser Fontseré, quina figura va ser, i el títol de la xerrada ja deixa ben clar doncs, a què anirà la, la ponència. Eduard Fontseré i Riba, Ciència i Compromís Social, és el títol de la xerrada. L'Antoni Roca és professor de matemàtiques i d'Història de la Ciència i la Tècnica a la UPC. Va ser president de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i des del 2010 és membre corresponent de la International Academy for History of Science. Des del 2014 és membre de l'IEC i una cosa molt rellevant i que, per tant, contextualitza la xerrada que avui ens farà és que la seva tesi doctoral va tractar sobre els inicis de la carrera d'en Fontseré. Per tant, és, a part de fer la seva biografia, és un gran coneixedor de la figura d'en Fontseré i de tot el context social, i històric i científic que va envoltar en Fontseré. Per tant, Antoni, quan vulguis, tens aquesta mitja hora, aquests 25 minuts màxim per poder exposar la xerrada. Molt bé, moltes gràcies. Vaig a compartir pantalla. Molt bé, doncs la meva intervenció, que vol ser una intervenció general, francament, al final m'he menjat una mica el cap perquè fos per tocar prous coses encara i per consegüent ja aviso que no hi podré aprofundir això. Afortunadament no afecta la resta de ponents que jo crec que amb temes més delimitats podran fer-ho més que jo. Per altra banda, tinc la sort d'haver fet una conferència general sobre Fontseré amb una hora de temps fa 15 dies i que està a YouTube, si em perdoneu la propaganda, i per tant puc remetre allà. Els punts que vull tractar per donar introducció és Fontseré als 100 anys, una persona valenta, vocació per la recerca, la meteorologia i les institucions. Molt bé. Doncs el que deia, ja s'ha dit, Fontseré va viure 100 anys i uns quants mesos, fins i tot gaudint d'una salut suficient, per dir-ho així, per desenvolupar el seu compromís amb la recerca. Va estudiar ciències a Barcelona, va presentar un treball, diríem, d'astronomia física sobre la rotació del Sol com a doctorat a Madrid i poc després va anar movent-se cap a la meteorologia, que seria un dels seus temes principals d'investigació. Va ser catedràtic a la universitat l'any 1900, va intentar-ho abans sense èxit, però havia exercit ja com a observador de l'Acadèmia de Ciències i Arts i també com a redactor de revistes de divulgació científica i col·laboracions editorials que, per cert, va mantenir tota la seva vida. El seu catalanisme, pensem que la seva vida 1870-1970 correspon a una etapa molt important en què el catalanisme passa a ser un catalanisme polític, per dir-ho així, entremig hi ha la Mancomunitat, la Generalitat, etc. I també el franquisme, evidentment, però vull dir que era un catalanisme, en principi, jo crec, natural, d'arrel a la seva família, però que anar consolidant i madurant al llarg de tota la seva vida. Aquí, per cert, hi ha una fotografia d'un reportatge que li va fer Nicolás González del Llach, al complir els 100 anys, que està dipositat a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Clar, amb 100 anys vol dir que avui en dia comença a ser relativament corrent, o a la seva època no tant, complir 100 anys, i vol dir que van anar rebent homenatges. Un homenatge molt important privadament per la Societat Catalana de Geografia, els seus 80 anys, això vol dir l'any 1950, que els textos dels quals, per cert, les intervencions estan conservades a l'arxiu personal Fontseré, que està dipositat a la cartoteca de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. També, clar, quan va fer 90 anys i quan va fer 100 anys, va anar rebent homenatges. Un testimoni que ja vaig utilitzar aquesta conferència de fa 15 dies, però no m'he estat de repetir-me,
és la medalla d'or que li va concedir Ràdio Barcelona. I és un document sonor que Marc Prohom em va passar fa un temps dels arxius de la ràdio. A veure que funcioni. Y al término, señoras y señores, de la entrega de la medalla de Radio Barcelona, vamos a escuchar unas palabras de otro venerable hombre de ciencia. Nos referimos a don José María Guillén García, ingeniero, primer director que fue de Radio Barcelona. Tengo el honor de dar a mi antiguo profesor y amigo, el doctor Fonsalé, la medalla de Radio Barcelona. Y ahora contesta el ilustre astrónomo don Eduardo Fonseré, que vamos a recordarlo, va a cumplir el próximo día 1 sus 100 años de vida. Gracias por que estuvies aquí. Muchas gracias también porque me heu recordat un dels períodes més feliços de mi vida quan les institucions tècniques de la nostra terra formaven una família dins de la qual, quan algú ideava un nou progrés per al país, tots hi ajudàvem. La radiodifusió meteorològica de Catalunya fou fruit d'un curtíssim canvi d'impressions. La ràdio, el servei meteorològic i la xarxa telefònica tots hi posàvem el màxim interès i en pocs dies fou una realitat a què, pels procediments burocràtics usuals, hauria estat un procés llarg i carregat de preparar-se. Quan ho recordo, aquella organització em sembla un somni de senzillesa. En pocs dies foren muntades les nostres noves receptores, el nostre locutori, la línia telefònica permanent que ens unia a la ràdio i el sistema d'informació que ens proporcionava per telèfon qualsevol dada que ens convingués. Prou que després ho pagàrem car amb la destrucció brutal del nostre servei meteorològic. Ara, tot allò ja és passat. Ens resta el dolç record i les bones amistats, dels quals l'obsequi d'avui és una bella mostra. Gràcies, senyors, pel vostre obsequi, símbol d'una col·laboració tècnica i ciutadana que no trigarà pas a tornar. Així s'ha expressat, senyores i senyors, el ilustre astrónomo don Eduardo Fonseré. Cabe recordar que él, en 1927, instituyó en España el primer servicio meteorológico por radiofonía. Ha sido un auténtico honor tenerle hoy ante los micrófonos de Radio Barcelona. Molt bé. Com ho diu el locutor, doncs, aquesta medalla era, en realitat, commemorant el fet de que la Ràdio Barcelona va ser pionera a Espanya i pionera probablement a Europa en donar informació meteorològica per ràdio, i això era possible gràcies ja a la consolidació l'any 27, ja feia 6 anys que funcionava en regularitat, del servei meteorològic. Com es veu, això és 1970, anys finals del franquisme, doncs li posen un micròfon al davant i Fonseré s'expressa de manera natural en català. Es refereix a la destrucció total del servei com a venjança per la solvència que havia demostrat. I sorprèn que el mateix Fonseré l'any 70 afirmi que tot allò és passat i que no trigarà a tornar la col·laboració tècnica i ciutadana. Realment, mereixen una miqueta. Aquesta concepció, per cert, de col·laboració que ell menciona, doncs, és clau per explicar tota la seva trajectòria científica. Aquí vull parlar del Fonseré com una persona valenta, que potser en aquesta intervenció
I podem veure, de fet, de ben jove, ja va intercedir el seu amic Pere Coromines, davant, estava acusat d'haver participat en els atemptats del dia de Corpus de 1898. Finalment va presentar a nivell personal una petició de clemència en el tribunal sota l'amenaça que si no, seria un motiu, diguem-ne, de desacat del tribunal. No? Per altra banda, hi ha una anècdota que jo puc aportar que me la va explicar l'enyorat meteoròleg Joan Pardo. Em va explicar un dia, quan jo vaig explicar que, malgrat tot, el fons del servei meteorològic, almenys els documents, etc., s'havien salvat, em va venir a confessar que ell, de ben jove, formava part de l'escamot de militar franquista que va desmantellar el servei meteorològic. I després es va incorporar en el grup del servei meteorològic, diguem-ne, militaritzat, que el va continuar. Em va dir que unes setmanes més tard va contactar amb un fonseré per dir-li, estem parlant dels inicis de l'any 39, oi, que continuava rebent correspondència. I en identificar-se per telèfon, va sentir que Fonseré deia cridant «No vull saber res d'aquests feixistes!». Després ell i li van penjar el telèfon. Després va tornar a trucar, va dir «No, és que vull portar unes cartes, etc.». I, bueno, finalment el van a veure i aquí va començar una relació amistosa. Però, en tot cas, clar, ja sabem, Fonseré l'any 39 tenia 70 anys, oi? Potser se sentia, diguem-ne, una certa impunitat, però no deixa de ser característic d'aquest personatge. Molt bé. Una persona de vocació científica. La seva família, que era una família bona de Barcelona, però amb dificultats econòmiques, volia que seguís una carrera administrativa, un peritatge o de professor de comerç, una cosa d'aquestes. Però ell va optar per la recerca, va anar a fer el doctorat a Madrid i al tornar va aconseguir un contracte, segurament doncs, pagat de manera molt, molt curta, però que donava lloc a habitatge, com a col·laborador, com a observador dels nous observatoris de l'Acadèmia de Ciències i Arts. I, per cert, en aquest període va ser l'encarregat de redactar un projecte per un observatori anomenat de Barcelona que acabaria sent Observatori Fabra uns anys, 10 anys més tard, gràcies a la donació del Camil Fabra i Fontanells. No? Aquesta feina la va combinar amb feines editorials, va presentar-se algunes oposicions per ser catedràtic a la universitat perquè hi feia classes, però els ajudants d'aquesta època eren gratuïts. L'any 1900 va aconseguir una càtedra, per cert, que va ser només guanyar-la, hi va haver un canvi de plans i va desaparèixer i, per tant, li van atorgar la càtedra de mecànica racional. Va ser professor de mecànica racional fins a la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 31, quan es va crear una càtedra de geofísica i, de fet, Fonseré és el primer catedràtic de geofísica a Espanya. Des de l'any 21 va ser director del Servei Meteorològic de Catalunya, doncs va rebre una nova remuneració per aquest fet. No? Això doncs, li va anar permetent desenvolupar la seva vocació per la investigació. No? La recerca, el camp en què va iniciar la seva vocació va ser l'astronomia. Conservem en l'arxiu personal de Fonseré una sèrie de cartes amb el seu amic de joventut, Josep Comas i Solà, en els anys 80-90, més aviat del segle XIX. Els estius, Comas anava fora de Barcelona, però continuaven fent observacions coordinades de fenòmens d'alguns eclipsis, de posicions de Mart, etc., del que anés tocant, i enviaven els articles corresponents a les revistes internacionals.
Al fer els cursos de doctorat va contactar amb Augusto Artimés, responsable de l'Institut Central de Meteorológico, i l'any 98 va començar a col·laborar amb la Granja Experimental de Barcelona, on, en principi, per fer de professor de ciències, però després va ser el coordinador de la xarxa meteorològica que Hermenegild Gil Gurría havia creat. El successor d'Arcimís, José Galvis, doncs el va contactar per continuar les sessions meteorològiques ara dins de la Societat Astronòmica de Barcelona. En el camp de la meteorologia, doncs, la primera creació és d'una estació aerològica que va crear gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, va començar a funcionar l'any 14. Des de l'any 9 era membre de l'Acadèmia de Ciències i l'any 12 el van nomenar director de la secció meteorològica i sísmica de l'Observatori Fabra. L'any 19 va aconseguir que la Mancomunitat creés el Servei Meteorològic de Catalunya, cosa que no va començar a funcionar de manera efectiva quan hi van disposar d'un pressupost el 1921. Un servei, per cert, també sota la supervisió de la secció de ciències de l'Institut d'Estudis Catalans. En tot aquest procés va deixar de banda els treballs sobre astronomia, sobretot astronomia física, com deia abans, i va començar els de meteorologia, tant les reflexions sobre el nou rumb que la disciplina estava prenent al seu temps, com també multitud de treballs de camp que va portar a terme. Les institucions. Aquí he posat una llista de la participació d'institucions. Algunes ja les he mencionat, membre de l'Acadèmia, promotor de la Societat Astronòmica de Barcelona, el Servei Meteorològic, membre de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 21. Després va proposar la creació d'un institut de geofísica a la Universitat de Barcelona, institut que formalment es va crear dins de la Universitat Autònoma, encara que finalment no va arribar a funcionar. L'any 31 també, quan es va produir la proclamació de la República, va formar part del comitè, diguem-ne, que va gestionar la transició de la universitat, diguem-ne, de la dictadura a la universitat democràtica i, per tant, sentant les bases de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'any 32 va ser el promotor de la Societat Catalana de Ciències, que és la societat que ha donat lloc ara fa 20 anys o 30, de la Societat Catalana de Física, de Química, de Matemàtiques i de Tecnologia. I l'any 35, de la Societat Catalana de Geografia, sobre la qual tindrem una ponència específica. Durant la guerra, per exemple, a la revista del Comissariat de Propaganda va teoritzar sobre la necessitat de professionalitzar les ciències a Catalunya. I perquè m'estic ja passant de temps, em penso, doncs vull simplement remarcar l'exemplaritat de la trajectòria de Fontseré amb la recerca i amb la Societat Catalana, però el seu llegat no és un llegat històric, sinó és un llegat que té vivència actual, que és el que pretenem veure en les sessions d'avui i del dijous. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, però no t'ha passat de temps perquè encara queda un quart d'hora. Ah, què dius? Ah, sí, perquè, bueno... Perdona, perdó. Però, bueno, però jo crec que... He anat mentalitat de les quatre, no sé per què, i he pensat, ostres... No passa res. Jo crec que també... I arribats a aquest punt, el que podem fer és, bueno, com que estem en família, doncs una mica establir una conversa, una conversa inicial al voltant de la figura d'en Fontseré, perquè totes les ponències que venen després tenen algun aspecte més concret, i aquesta és més general. Doncs no sé si els que ens estan escoltant tenen alguna qüestió al voltant de la figura d'en Fontseré. Ja no he recollit res. Jo, si em permets, és que, esclar,
M'heu de perdonar perquè m'he distret amb el temps, però vaja, no m'havia passat mai d'acabar un quart d'hora abans, però segur que no em tornarà a passar. Si de cas puc tornar a la pàgina de conclusions, en el sentit que deia que, potser aquí, aquest treball que Fontseré publica a la revista Nova Ibèria, que és una revista de propaganda del Comissariat de Propaganda de la Generalitat, a l'any 37, és interessant perquè l'esperit de propaganda que hi havia en aquell moment no era propaganda a costa de res, a costa de la veritat, per dir-ho així, sinó més aviat al contrari. I aquí Fontseré fa una reflexió sobre que a Catalunya han tingut molt desenvolupament el que en diu ell les ciències d'observació, que és una manera d'incloure astronomia, meteorologia, sismologia, però també geografia, geologia, etc. Ell diu que s'han desenvolupat a Catalunya, a la història de Catalunya, aquestes ciències, gràcies que no demanen de recursos institucionals forts. Però ell diu, ara hem de canviar i ens hem de proposar de fer una selecció dels millors per formar-los i especialitzar-los en la recerca, etc. És interessant de veure que, cridat per fer propaganda, diguem-ne, del govern de Catalunya, el que fa és una reflexió molt seriosa sobre la necessitat de la professionalització, que ell la veia en un moment tan dramàtic com l'any 37, en plena guerra, però que segurament ja feia temps que la veia necessària i que en realitat ha tardat molts anys, dècades, en què es pogués fer realitat. Això és aquest article que el vam reproduir a la revista Ciència, però ara la revista Nova Ibèria, per cert, està digitalitzada a internet i, per tant, es pot llegir i realment val la pena adonar-se'n de com una persona com ell tenia la seva actitud en un moment donat. La propaganda, per ell, la propaganda volia dir una reflexió sobre la realitat, no escampar qualsevol cosa. No? Aquí és una de les coses que abans m'he saltat, que, clar, la trajectòria de Fontseré, això ho veurem segurament amb altres ponències, doncs es caracteritza al muntar, per exemple, el servei meteorològic i la previsió del temps, o fins i tot la xarxa d'observadors sismològics, etc., o com a professor universitari, doncs era una persona que va estar al llarg de la seva vida sempre atenta a l'entorn, a les necessitats de les persones que l'envoltaven, a la societat catalana en aquest sentit. No? Tot i salvant, sempre esculls de vegades importantíssims. I ho va fer, deia aquí jo com a frase final, doncs mantenint una dignitat com a persona, que en el text, diguem-ne, amb la locució aquesta que hem pogut sentir al començament, doncs ja es veu que a prop de complir 100 anys doncs, tenia la serenitat de mantenir les seves conviccions, fins i tot més enllà del que l'entorn immediat del país i del moment podia fer preveure, perquè l'any 70, recordem, en Franco encara era viu, etc. No? Ara sí que cal. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Hi ha una al xat, en Joan Parellada planteja: avui en dia és impossible ser astrònom, meteoròleg, sismòleg. Pregunta si el Fontseré fou un home de coneixement universal. La resposta és sí a la primera i no a la segona, no? Perquè, de fet,
Ja he dit que la seva formació, la seva vocació científica va ser en el camp de l'astronomia, però en un moment donat ell poc a poc va anar, es va anar decantant, es va anar trobant amb la meteorologia i en certa manera amb la sismologia, però sobretot amb la meteorologia, com a camp de recerca, i va abandonar la... Crec que l'any 10 o així, en el seu discurs d'ingrés a l'Acadèmia de Ciències, encara és sobre un tema d'astronomia, però a partir de llavors hi ha totes les coses que presenta tant a l'Institut com a l'Acadèmia, com després a l'Institut, etc. Ja són qüestions de meteorologia. I vull dir que en aquest sentit, doncs no crec que ell tingués mentalitat d'home universal, sinó que, clar, amb 100 anys va tenir temps de reinventar-se diverses vegades, perquè, de fet, pensem que va tirar endavant el Servei Meteorològic de Catalunya l'any 1921, quan ell tenia 50 anys. Això, els 50 anys d'avui en dia són diferents dels 50 anys de 1921. Hi ha moltes persones que ja estaven al final de la seva vida. Però vull dir que és més un efecte d'una trajectòria llarga, però no pas d'un home universal, com en Joan suggereix. Bé, tenim ara 7 minuts per fer preguntes. Aquí també l'Eliseu també planteja... Bueno, Digues. No, deixo la pregunta, hi ha una pregunta aquí que és l'Eliseu que planteja com creus que va ser capaç de fer sobreviure el Servei Meteorològic de Catalunya a partir del 24 amb la dictadura de Primo de Rivera? Sí, bueno, aquí, clar, la dictadura de Primo de Rivera el que va comportar justament l'any 24 és la dissolució de la Mancomunitat. I això vol dir que el Servei Meteorològic va passar a la Diputació de Barcelona. Això, des d'un punt de vista, diguem-ne, organitzatiu, per ells va canviar poc. El que sí que van fer és adaptar-se, és a dir, que a partir de llavors les notes d'estudi i les comunicacions oficials del servei són en castellà i van fer valdre la capacitat que tenien de fer bé la seva feina. De fet, ja només uns mesos, però això ja és durant la República, el bienni negre, després del 6 d'octubre, tanquen el Servei Meteorològic i l'ha de substituir el Servei Meteorològic Espanyol, les poques instal·lacions que llavors tenia a Barcelona. I bé, això va durar des de, diguem-ne, finals del 34 fins a, crec, a abril-maig del 25. Perquè el Servei Meteorològic Espanyol en aquella època no tenia capacitat per fer la feina que feia el servei. Ah, i una cosa que m'he oblidat del període de la dictadura és el suport del Rafael Patxot. Rafael Patxot era un senyor molt ric i amb una vocació cultural fortíssima i un compromís amb la ciència i també amb el Servei Meteorològic molt gran, i va assegurar que durant aquests anys de la dictadura el servei pogués continuar treballant i publicant. Hi ha un parell de monografies finançades per ell. Tenim 4 minuts per arribar a l'hora. L'Institut d'Estudis Catalans planteja també, a YouTube hi ha una pregunta, i ens fan si té algun impacte internacional, si té algun impacte internacional, té col·laboradors internacionals, en Fonseré? Sí, esclar, això no, jo ho he deixat perquè els meus companys i companyes en parlaran, però evidentment, molt des del començament, tenia vinculacions internacionals a través de correspondència, etcètera. Jo crec que eren socis de la Societat Astronòmica de França, però l'any 19
sent nomenat director d'un servei meteorològic de Catalunya, que per cert no funcionaria fins un parell d'anys després, però el seu amic, que era director de l'Institut Central de Meteorologia, José Galvis, el va fer convidar a la conferència de directors de serveis meteorològics que es va fer a París el 1919, on es va reorganitzar la meteorologia mundial. Reorganitzar vol dir, l'any 19, excloure els alemanys i austríacs, etc., que és realment quan s'hi pensa, doncs, un s'horroritza de quina manera ha funcionat les coses. Oi? El cas és que per Fontserè això va ser una oportunitat perquè ja va entrar en contacte amb l'elit de la meteorologia mundial i això el va mantenir, va participar en molts congressos de la meteorologia mundial. Eren socis de la CERN. Com? Deia, doncs, que això el va mantenir en contacte amb l'Organització Meteorològica Internacional i, per exemple, gràcies a això, doncs, van preparar el camp l'Atlas Elemental de Núvols, que va sortir l'any 23 o així, i va ser com una preparació per l'edició de l'any de l'Atlas Internacional de Núvols, finançat pel senyor Rafael Pachot, que va sortir als anys 30 amb edicions anglesa, francesa i catalana, per cert. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Antoni. Ens ha ajustat bé el temps i, si et sembla, moltes gràcies per les preguntes també que heu fet. Passem a la següent ponència d'avui. La següent ponència és de la doctora Mercè Lorente. La Mercè Lorente és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i actualment treballa com a professora titular a la Universitat Pompeu Fabra, on és especialista en terminologia i lingüística aplicada. És membre numerària de l'Institut d'Estudis Catalans des del 2016. I la Mercè ens farà una xerrada totalment diferent de les que vindran més endavant i que seran més de caire científic. Ella ens parlarà de la petjada terminològica d'Eduard Fontserè. Per tant, Mercè, quan vulguis, endavant. Bé, moltíssimes gràcies. Aviam. Moltíssimes gràcies. Ara el que faré serà compartir les transparències i llavors ja podré introduir bàsicament el que vull dir per aquesta qüestió que ara estava plantejant el moderador de la Rara Avis, no? de la meva irrupció. Jo no diria mai no científica, perquè això ens hem d'acostumar a no fer aquestes diferències, però en tot cas ciències humanes i socials, que són una altra mena de ciències. Bé, no sé si veieu ja les meves transparències, sí? Sí. Veuen bé? Molt bé. Doncs aleshores, en primer lloc vull agrair als organitzadors i especialment a l'Antoni Roca que m'oferís la possibilitat de fer aquesta introducció des de la lingüística i sobretot perquè he après moltes coses. La veritat és que la majoria de persones que treballem en terminologia catalana hem sentit anomenar, poc o molt, hem sentit parlar del professor Fontserè. És a dir, és una referència dels científics que segur han treballat en terminologia, sona de seguida, surt de seguida. N'hi ha molts d'altres, però aquest és un que no oblidem mai. Ara bé, el que no tampoc no havíem vist és si realment des de la lingüística, des de la terminologia i la lexicografia, si s'ha fet una valoració exactament de la petjada que ha donat i de l'aportació que va fer des del punt de vista del lèxic català. I això és el que, en principi, em vull proposar fer avui aquí. En primer lloc, revisar quin reconeixement se li ha fet des de la lingüística i és, sobretot, veureu, és un reconeixement, sobretot, a la persona, al personatge, al gestor, al responsable de servei, a la persona col·laboradora. Jo crec que la presència de Fontserè en la vida de la lingüística catalana dels anys 30, sobretot, i de l'obra de normativització
que es duia a terme dins de l'Institut d'Estudis Catalans és molt superior a la que veiem en les obres que revisem. És a dir, on es fa esment de la persona, però potser hauríem de gratar una mica més, ja us faré algunes propostes al final, una mica més quin ha estat realment el paper de l'obra de Fontseré a l'hora de normativitzar, d'entrar termes a dins dels diccionaris, de repensar certes qüestions. La primera cosa doncs, que faré serà aquesta. La segona cosa és mirar-nos l'aportació lexicogràfica de Fontseré, fonamentalment l'assaig del vocabulari, perquè és l'obra més lexicogràfica, és a dir, que té format lexicogràfic, perquè ens donarà ja algunes pistes de com era d'innovador en aquell moment. I després, sobretot, entraré a valorar la terminologia. No llista per llista, no repassaré paraula per paraula què entren en els diccionaris i què no, sinó veure, d'alguna manera, el tractament de la terminologia que fa Fontseré en l'assaig del vocabulari per mostrar quines són les tres grans característiques que el fan un personatge que ara, avui en dia, encara s'ha de revaloritzar molt més, perquè la visió que tenim de la terminologia en aquest moment no és exactament la que teníem als anys 30, 60 del segle passat. I per últim, faré propostes de feines. No és que jo les pugui fer totes, però segur que us engrescarà alguna. És a dir, segur que podrem pensar doncs, en col·laboracions per poder tirar endavant algunes de les coses que jo crec que en aquest moment es podrien dur a terme. Doncs, com deia, la primera reflexió és que per als terminòlegs, a Catalunya sobretot, i per a la gent que han treballat en lexicografia, no ens és estrany l'assaig del vocabulari, d'un vocabulari meteorològic català. Reflexa aquest títol també una posició que jo crec que l'Antoni abans amb la seva presentació ja ha donat. És a dir, una persona prudent, és a dir, col·laboradora, molt engrescadora amb la feina, molt compromès, però prudent. És a dir, que ell aquí només plantejava fer un assaig d'un vocabulari meteorològic, però és un vocabulari important, no és qualsevol cosa. Aquesta és la primera qüestió que hem de tenir en compte. Bé, des de la lingüística, quins són els lingüistes que han comentat coses de Fontseré? Bàsicament, sabíem que Fabra en deia alguna cosa. Ara tenim l'oportunitat de mirar-nos les obres completes que les tenim digitalitzades i veure on trobem Fontseré. També sabíem que en Joan Coromines, i avui he sabut que sobretot per l'amistat que tenia Fontseré amb el seu pare, doncs el reconeixement que li fa en algunes de les obres, tant en l'Onomasticon Cataloniae com en el prefaci del diccionari etimològic. Però també hem de veure com es va consolidar. D'alguna manera no era només un membre més de l'Institut i que les seves propostes i la seva terminologia treballada en les obres de text, en els atles i més endavant en l'assaig del vocabulari, doncs no tinguessin un pes, no tenien un pes menor, tenien un pes important, perquè la presència d'aquest vocabulari dins el Diccionari General de la Llengua Catalana de Fabra ja és molt important. I encara ho serà més en les obres normatives que vindran després en el diccionari normatiu. Per últim, és òbviament la gran font del diccionari més modern que tenim en meteorologia, que ara tenim ja també digitalitzat a través del portal del Termcat, que és el diccionari que vam fer, perdó, he posat UPF i aquí se m'ha anat el dit, és UPC, de la Politècnica de Catalunya, perdoneu, doncs del 92, oi? I ja té uns quants anys, per tant, en les propostes ja veureu que també em refereixo a això. Bé, si ens mirem les obres de Fabra, i també les referències que fa Coromines, però aquí he posat l'exemple de Fabra, sobretot és la referència a la persona, a la figura, una figura important en aquell entorn científic, bàsicament dins l'Institut d'Estudis Catalans, però també en tot aquell moviment, i per tant apareix Fontseré en cartes d'Aramon a Fabra, apareix en documents de l'Institut, apareix en documents de la Universitat Autònoma Republicana, apareix en una conversa filològica de Fabra, que Fabra simplement està parlant del mal ús de la conjunció doncs. I aleshores, parlant d'això, doncs fa un esment al Servei Meteorològic de Catalunya, que tot i que el text és anònim, doncs ell vol posar de manifest
que era sota la direcció d'Eduard Fontseré i Riba. Per tant, la presència del científic, la presència del gestor, la presència de l'impulsor en aquest sentit, jo crec que era molt important pels lingüistes. Per tant, crec que, tot i que les referències tant a Fabra com a Coromines són bàsicament de recordatori del paper important que té Eduard Fontseré en la llengua també, no reflecteix clarament doncs això, el debat sobre certes propostes, si proposava una cosa perquè no s'admetia o si proposava una cosa perquè s'admetia. Aquí caldria fer molta feina en els arxius de la secció filològica antics per veure si a les actes apareixen comentaris concrets sobre la introducció de terminologia treballada per Fontseré dins del diccionari normatiu de referència d'aquell moment. No fa tants anys, el d'any 2015, vam tenir la idea precisament de dedicar el dossier i el nucli central de la revista Terminàlia, que tinc el plaer de fer de cap d'edició, doncs dedicar-lo a la meteorologia. I en aquest sentit cal agrair a algunes de les persones que sou aquí, en Joan Arús, que ens va fer la semblança de Fontseré, i doncs a l'Eliseu Vilaclara, que es va admetre que li féssim una entrevista, i també a l'Agustí Jansà, que ens va fer un article per al dossier central. Bé, aquesta va ser una ullada a una cosa que jo crec que des de la terminologia s'ha de fer més, és a dir, recuperar d'alguna manera les figures de científics que més enllà dels lingüistes o del costat dels lingüistes han fet aportacions que són molt significatives a la terminologia catalana tal com la coneixem avui en dia. Dit això, entro a comentar la primera qüestió que deia, és a dir, encara que, com deia en Joan Arús en aquest article, en aquesta semblança de Fontseré, que ens deia que podem considerar l'assaig d'un vocabulari meteorològic del 48 que representa la principal contribució al conreu de la llengua, però el que ens diu és que ens enganyaríem si creguéssim que l'aportació, la sistematització, la normalització i la propagació doncs, comença i acaba amb l'assaig. Com he tingut oportunitat de veure preparant aquesta comunicació, doncs bàsicament repassant els atles són per als terminòlegs una font meravellosa de trobar terminologia científica i denominacions populars alhora. I també no només els atles, sinó també els textos que fa, tant de divulgació com científics, són un element fonamental per recuperar fins i tot no la terminologia central, sinó la terminologia que acompanya, és a dir, moltíssim vocabulari matemàtic, físic, que acompanya la redacció dels textos principals de Fontseré. Per tant, en síntesi, hi ha l'interès lingüístic, aquest és innegable, la claredat expositiva. La gent que treballem en terminologia i discurs especialitzat en aquest moment, perquè l'element comunicatiu de la terminologia és inextricable de la pròpia terminologia. La claretat expositiva és molt important. La precisió conceptual que ell introdueix, la coherència que veiem al llarg d'algunes obres que van configurant aquest bagatge terminològic. I després la divulgació rigorosa. I ara veureu per què em refereixo sobretot a això. Abans d'entrar en la valoració de la terminologia concreta, doncs, com més queda reconegut Fontseré des de la lingüística? Doncs amb la seva presència en els diccionaris. Òbviament, pràcticament tota la terminologia que entra dins de l'assaig del vocabulari s'hi refereixen a aparells i tècniques, la gran majoria surten ja en el Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra. Les denominacions llatines dels tipus de núvols, en aquest sentit, els lingüistes van ser més conservadors que el que podia ser en Fontseré en aquell moment, i això és un element que tornaré a repetir, perquè bàsicament les denominacions dels tipus de núvol a Fabra són totes les formes llatines i no les propostes catalanes que el mateix Fontseré ja va començar a fer córrer, i que sobretot doncs, ni en les actualitzacions del diccionari Fabra que es van fer després.
Després, molts termes de la física i de les matemàtiques, les unitats de mesura. Lògicament, la principal mancança en el Diccionari General de la Llengua Catalana, com deia, és l'ampli conjunt de sintagmes lexicalitzats, perquè els diccionaris generals, òbviament, no solen recollir, sinó és com a subentrada, doncs formes com amplitud astronòmica, cap de núvol, humitat relativa. Però alguns queden recollits, que són aquests que he posat. És a dir, la gran majoria de sintagmes de l'obra terminològica, en aquest cas l'assaig del vocabulari, doncs de Fontseré, no queden dins el Fabra, però alguns sí, i per tant considero. I després el Fabra sí que estira un fil que Fontseré planteja en les seves obres, que és la necessitat d'explicar o de descriure les formes prefixades que són productives en l'àmbit del vocabulari, tant de la meteorologia com d'àmbits associats. No? A Fontseré n'hi ha un parell o tres, però a Fabra, doncs, més sistemàticament, tot aquell vocabulari que Fontseré introduïa prefixat amb aero, amb climato, amb hidro, amb higro, doncs totes aquestes entrades de prefixos són ben entrats en el diccionari Fabra. Bé, aquí he posat el diccionari de meteorologia que abans hi he comentat, però ja m'hi referiré. M'hi volia referir... Ai, perdoneu, que se me'n va. Perdoneu que ara... Aquí. Bé, si ens fixem, abans ja del diccionari del DIEC, del diccionari normatiu que tenim ara, apareix el diccionari de meteorologia de la Politècnica l'any 92. El que volia comentar sobre això és que què ens aporta aquest diccionari que no ens hagués aportat l'assaig del vocabulari de Fontseré. Moltes coses, òbviament, a part de l'actualització temporal. Un dels elements claus per als terminòlegs, l'arbre de camp i la delimitació temàtica. És a dir, ells clarament, els autors expliquen que han exclòs aquesta hidrocefàlia que dèieu, no? Aquests terrenys que són al voltant també de l'obra meteorològica i que Fontseré doncs, anava introduint. Aquí clarament van treure tot el que tenia a veure amb l'astronomia, amb les ciències del sol, amb hidrologia, climatologia o amb marina, tot això ho van manllevar. Van sistematitzar definicions i relacions entre termes, això és molt important per al treball terminològic, i van introduir els equivalents en castellà, francès i anglès a totes les entrades. Quina valoració negativa em faig jo a la vista de l'any 2021, que no era la de l'any 92? Bàsicament que hi ha un retrocés en el tractament de la sinonímia i de les formes reduïdes. És a dir, l'interès que Fontseré posa en totes les variants que existeixen, en els comentaris que planteja, si són populars, si són de caràcter internacional, formes alternatives als llatinismes o formes reduïdes molt usuals en els textos i en les referències orals quan fem ciència i que quan fem diccionaris doncs no sempre queden recollides. No? Doncs aquí tampoc queden recollits. A diferència de Fontseré, en aquest diccionari no hi ha tampoc verbs. No és que n'hi haguessin gaires de verbs a Fontseré, però com a mínim no ho delimitava. No hi ha adjectius tampoc en aquest vocabulari, no hi ha prefixos i no hi ha sintagmes, si aquests sintagmes són variants divulgatives i són variants sobretot de denominacions populars que puguin ser uns sinònims o quasi sinònims de formes científiques o purament científiques. I què passa amb el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, amb el DIEC? Doncs si ens mirem l'actual, cal recordar que òbviament és un diccionari diferent en el moment que es va realitzar a partir de la nomenclatura del diccionari Fabra, però que té criteris propis de representació i actualització. I aleshores, la petja de Fontseré, què fa? El que fa amb aquest diccionari és créixer. Per què? Perquè hi ha coses que eren en el vocabulari i que no es van recollir a Fabra, en el diccionari Fabra, com l'accepció de front, per exemple, l'accepció meteorològica de front, o com les subentrades, recuperacions de formes que ell va fer circular com a vaporímetre, mentre que Fabra només recollia evaporòmetre, manteniment de la prioritat, això sí, mantenen la prioritat
de les formes llatines dels núvols, però sempre amb remissió, de manera que si trobem autocúmula dins el diccionari, ens remet autocúmulus, que és qui té la forma, la definició completa, etc. Per tant, juguem amb les remissions. En aquest cas, una mica el mateix que ja feia Fontseré. Vol dir que el diccionari, el DIEC 2, el diccionari normatiu actual, en aquest sentit, ha recuperat més Fontseré que no pas tenia el diccionari Fabra. I després, noves formes prefixades que són molt productives en el vocabulari de Fontseré i que no havien quedat recollits en el diccionari Fabra. Per tant, la meva visió és que en el diccionari normatiu actual Fontseré encara ha tingut un paper més important que no havia tingut encara en el diccionari de Fabra. Si ens ho mirem, si ja deixem una mica el reconeixement i com ha quedat recollida l'obra de Fontseré dins de les obres lexicogràfiques generals o les obres especialitzades com el Diccionari de la Politècnica, una valoració general des de la lexicografia, des del que vol dir el paper dels diccionaris, l'estructura dels diccionaris, que és una preocupació que tenim doncs, la gent que es dediquem a la lingüística aplicada o a la lexicografia en general, és molt bé. I com era la idea que Fontseré va fer del que era un diccionari? I la veritat és que jo crec que era un home avançat en el seu temps també en això. Els seus interessos anaven molt més enllà de qüestions clarament científiques en el sentit dels temes que ell tractava. No gens menys en Coromines comenta que és gràcia, és a dir, que li agraeix a Fontseré les anotacions que havia fet del diccionari ortogràfic de Fabra. És a dir, que, per tant, els seus interessos anaven molt més enllà. Llavors, si ens mirem com són com és el diccionari, com és el vocabulari meteorològic de Fontseré, pel que fa a la macroestructura que en diem ara, que és la selecció i la forma de les entrades, la nomenclatura, és una nomenclatura variada. Té tant cultismes com denominacions populars, manlleus, símbols, prefixos, reduccions també. Té diverses categories, encara que, evidentment, com en tot diccionari terminològic, clarament la gran majoria són noms, però també té moltes entrades d'adjectius, adjectius que són recurrents en altres sintagmes i que s'han de precisar. Té alguns verbs, no els té tots. Té sobretot els verbs que són amb un significat una mica més específic i possiblement, si sistematitzés, s'haurien d'entrar tots els verbs referits als fenòmens meteorològics i alguns prefix, com he dit. I també en la visió del que seria la terminologia o el treball terminològic més estàndard, algunes entrades en plural, cosa que en els diccionaris generals de llengua normalment tot allò que es pot representar en singular perquè és comptable s'introdueix en singular, excepte casos com ulleres i pantalons, però en canvi en terminologia l'ús sistemàtic de la forma plural com a forma predominant, encara que pugui ser comptable, doncs fa que tinguem extrems, que tinguem doncs, una sèrie de denominacions o de termes que Fontseré entra en plural. I aquest és un element també d'alguna manera que el fa un vocabulari modern des del punt de vista de diccionari terminològic, de vocabulari que segueix les pautes dels vocabularis estàndards com pot seguir un centre de terminologia com el TERMCAT. No? Pel que fa a la microestructura, que són les informacions associades al diccionari, un dels elements més importants, jo crec més innovadors a la vista de l'any 2021, és el tractament de la variació lèxica, que és tan abundant. Sobretot amb comentaris sobre variants de registre. Ell no és... simplement un acumulador, un descriptor de variants, sinó que va comentant si és una denominació popular o vulgar que prové dels mariners o si és una forma denominativa poc ajustada al que hauria de ser, és a dir, que fa comentaris i, per tant, la representació de la variació que fa és una representació real, no se n'amaga, i li agrada representar la variació. I ara comentaré per què. Fa definicions precises, encara que no sempre són sistemàtiques, en aquest sentit ja va fer bé de dir assaig i ell es va cobrir amb salut. I després té entrades polisèmiques que fa uns anys en terminologia eren impensables per allò de la univocitat i que cada denominació havia de tenir un significat
però que sabem en aquest moment, des de la terminologia i la lexicografia, que hi ha moltíssims termes que per diversos motius són entrades polisèmiques i, per tant, el tractament de la polisèmia, que és natural en el llenguatge i en qualsevol registre del llenguatge, doncs ha de tenir cabuda també en les obres que representen el lèxic de les disciplines científiques. I després els comentaris. Això no era gens habitual en diccionaris de fa 30, 40 o 50 anys. Però en aquest moment, en els diccionaris de futur, ens estem plantejant que una de les maneres més importants o més interessants per explicar certes coses dins dels diccionaris és posar-hi comentaris. I, per tant, en el diccionari que s'està fent, diccionari manual, no sé si es dirà manual, però un dels diccionaris que estem fent, que és innovador en aquest sentit, documentaris. I de cara al futur diccionari que puguem fer més endavant, doncs també estem pensant en quina mena de comentaris. Doncs Fontseré fa això. Parla de l'ús antiquat de termes, i aquest és un element important, perquè molts especialistes, molts científics, quan fem terminologia, ens reclamen que entrem terminologia encara que hagi quedat obsoleta, perquè si llegim obres anteriors i després busquem informació dins dels diccionaris, doncs no podem trobar si el que estem fent és un buidatge absolutament sincrònic. I, per tant, és important recollir molt més i marcar-ho. Noms no justificats, denominacions que no acaben de quadrar o origen dels manlleus. Un element que també vam veure que en el diccionari de la Politècnica havien eliminat, per exemple, totes les denominacions que no eren de l'àmbit mediterrani o més proper a nosaltres, i això, clar, feia marxar molts manlleus del vocabulari nou i, en canvi, Fontseré havia fet un esforç en aquest sentit. Perdoneu, queden 2 minutets? Sí, vaig acabant ja. La terminologia aportada per Fontseré, amb això seré molt ràpid, es caracteritza per 3 coses. La defensa d'una llengua nacional està claríssim en aquestes propostes de denominacions, fins i tot per estalviar-nos els llatinismes, tot i que el llatinisme continua sent la denominació principal en la denominació de núvols, la internacionalització i la gestió de la variació, com us deia. I per anar molt ràpids, aquí en tot cas ja ho deixarem, però té molt pocs manlleus al seu vocabulari, cosa que avui en dia, quan fem terminologia, ens en fem un fart de barallar-nos amb els manlleus anglesos, sobretot. Doncs ell tenia els manlleus que venien de denominacions perquè eren conceptes que provenen d'una determinada zona. Llatinismes, com us deia, a més sempre amb una variant adaptada catalana. Indicacions de pronúncia sobre alguns llatinismes perquè hi tenen l'accent o bé en el cas d'alguns manlleus com en el cas de l'iceberg. O llavors en epònims, no? Les solucions internacionalitzadores, bàsicament amb els mots complexos provinents del llatí, com en tota ciència, amb la producció sistemàtica de prefixats i sufixats, amb els compostos de bases grecollatines, amb els sintagmes lexicalitzats i amb les unitats de mesura. Amb això, el seu vocabulari, més enllà de defensar que sigui un vocabulari plenament català, i amb això ja hem vist amb la comunicació d'en l'Antoni Roca, que fins a l'últim moment de la seva vida ho va tenir claríssim, doncs això també es donen aquí. I l'últim, jo crec que en aquest moment molt important, la gestió de la variació. Tots els àmbits temàtics que són a cavall entre la terminologia més estricta de la ciència, que és la més internacional, i les denominacions populars, això passa també en plantes, en animals, però també en meteorologia, és molt important que trobem aquest equilibri. No podem tenir 2 terminologies separades. Hem de tenir unes terminologies que ens vagin d'uns als altres i ens expliquin els contextos en què podem utilitzar una forma o altra. La introducció de les variants de registres, admetent que la ciència també té el seu paper dins de la divulgació científica, cosa molt important. Els comentaris sobre l'estandardització de formes, sobre si és ajustat o no ajustat. Les formes desplegades i els símbols que també introdueixen el seu vocabulari. I com us deia, la indicació de la variació, no? La indicació de la variació, que en aquest cas no és sistemàtica, però és igual, té 3 vies. Les remissions, com passa en la majoria de diccionaris, l'entrada múltiple, cosa molt interessant també,
per cohipònims o per sinònims exactes, i en la, dins de la definició també, que fa comentaris sobre també s'anomena d'això tal cosa. I simplement ja per acabar, la meva conclusió no és una conclusió, la valorització que faig és que, bé, gràcies a aquesta comunicació he pogut valorar que encara se'n pot treure molt de fruit de l'obra terminològica de Fontserè, i per tant jo una cosa que crec que seria interessant és donar accés en obert a tota l'obra terminològica, no només el vocabulari, que ja el tenim en aquest format, segurament un format una mica antiquat, amb l'accés només en forma d'accés alfabètic, que també és el que es reprodueix en el diccionari, doncs, que es va digitalitzar el TERMCAT de la Politècnica, sinó que poguéssim tenir realment una obra digitalitzada completa que ens permeti treballar la terminologia de manera molt més integral amb els textos i amb els atles, també. La sistematització que vagi darrere d'això, de totes les dades terminològiques. Per què? Perquè en aquest moment, en terminologia, una de les coses que ens interessa més és no només reivindicar la petjada que pugui tenir un científic en les seves aportacions, sinó també trobar temes especialitzats, temes de la ciència, que tinguin dates que són fites i que puguem estudiar l'evolució de la terminologia. Jo crec que en meteorologia, amb una obra tan llarga com la que va encetar Fontserè, que s'ha reproduït i amb tot el que heu anat fent tots vosaltres en les vostres societats i en les obres pròpies, crec que podríem treballar d'alguna manera veure com evoluciona el lèxic en aquest cas, veure com evoluciona la terminologia, si ara tenim menys manlleu, si no en tenim tant, si adaptem d'una determinada manera, si els llatinismes han quedat relegats a una posició minoritària, aquesta mena de coses. I per últim, doncs, com us deia, potser també seria hora d'actualitzar el diccionari. El diccionari de la Politècnica és del 92. Per tant, jo cada any poso molts estudiants a fer diccionaris. Després són diccionaris en línia, però per tant, doncs, aquí ja hi ha una idea, veiem si l'any que ve ens animem i fem alguna cosa, doncs, per actualitzar coses d'aquestes. Però agrair-vos, doncs, l'oportunitat, perquè realment ha estat un plaer revisar tota l'obra de Fontserè en aquest sentit i mirar-la amb aquests ulls de lingüista i veure on podríem trobar, com us deia abans, fonts i altra mena de comentaris o de reconeixements que posi en valor no només l'obra terminològica, que els científics ja heu fet, però que els lingüistes possiblement encara podem explorar una miqueta més i reivindicar. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Em sembla que hi ha una pregunta, passa que anem molt justos de temps, perquè ja has clavat el temps la mitja hora exacta, però sí que hi ha una pregunta al canal YouTube. Si la pots respondre molt ràpida, en menys d'un minut, si pot ser. Pregunten sobre la microestructura de l'assaig d'un vocabulari meteorològic català. La pregunta és, influeix que el fet d'introduir comentaris i molts detalls sigui conseqüència de la publicació clandestina del 48? Com va ser aquesta publicació en ple 48? Bé, clar, en el ple 48 això devia ser un impacte, però d'alguna manera, per la perseverança d'ell, no crec que el fet de tenir uns comentaris, jo crec que els comentaris ja venien de lluny, és la característica de l'obra de Fontserè. Fontserè és una persona molt reflexiva en aquest sentit i, per tant, quan tria un terme o quan reflecteix la definició d'un terme, es veu obligat a dir si allò li agrada, si no li agrada, si allò té variants, si no té variants, i allò no influïa gaire en el tema de la situació sociolingüística. Jo crec que el gran èxit és poder treure endavant el diccionari en aquella època. Un cop fet això, el que hi havia dins doncs el preservava d'alguna manera i els comentaris són fruit, sobretot, del seu neguit terminològic, jo crec. Jordi, no se't sent, que tens el... Parat. Tenia el micro parat, perdoneu. Que moltes gràcies a Mercè per la xerrada. Tenim el temps just, hem exhaurit el temps. Molt agraït, molt interessant la xerrada i també, com deia al començament, també científica. Doncs passem de Lorente, de Mercè Lorente, passem a Jeroni Lorente.
a una altra ponència, la següent ponència, la tercera del dia d'avui. Lorente ens parlarà d'una temàtica científica totalment diferent de la científica de la Mercè Lorente, i és l'estudi de les tempestes, que el Fontserè també va ser un precursor i va fer molta tasca en temes d'investigació de les tempestes. El Jeroni Lorente és catedràtic de Física de l'Atmosfera de la Universitat de Barcelona, és professor emèrit d'aquesta mateixa universitat. Va centrar la seva recerca en temes de radiació solar i també en estudis de la física dels núvols. Per tant, Jeroni, doncs, a part d'ésser una persona molt coneguda dins del món de la meteorologia, perquè ha participat en moltes xerrades, sempre divulgatives, tant científiques com divulgatives, i bé, és una persona doncs, que el seu caràcter pedagog i divulgatiu doncs, fa les xerrades molt amenes. O sigui que, Jeroni, doncs, quan vulguis, la seva xerrada anirà sobre l'estudi de les tempestes. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. El que volia jo és fixar-me una mica en el tema de les tempestes. És força llarg. S'haurien d'escriure molts llibres per tractar tota la temàtica. I el que volia centrar-me sobretot és des dels anys de Fontserè, que va treballar en gairebé en tots els camps de la meteorologia, com han evolucionat una mica l'aplicació de les eines disponibles llavors fins ara. No? Llavors, això comprèn no només l'estudi, diríem, termodinàmic, sinó també de l'estudi de quina metodologia es fa servir d'observació, etc. No? I després, sobretot, de la predicció de les tempestes. En primer lloc, ja s'ha parlat de vegades aquí sobre el tema dels núvols, que és clau en l'estudi de les tempestes. Agafant una mica l'extensa bibliografia i treballs que va fer el doctor Fontserè, vaig tenir oportunitat de, diríem, consultar aquest llibre, després tota l'obra dispersa de Fontserè, també, bueno, per descomptat, l'assaig que s'ha parlat aquí, bueno, i més, diríem, obres que també ha publicat el Servei Meteorològic de Catalunya en aquesta iniciativa tan estupenda de les publicacions, de ficar-les a internet. I en primer lloc, parlar de la classificació dels núvols. No? Ja en el llibre de Fontserè, aquest llibre que m'he referit des de l'any 1943, Elements de meteorologia, hi ha una edició també en castellà, que és la que jo he pogut utilitzar perquè la tenia al despatx. Llavors ja surten, diríem, una mica qüestions clàssiques sobre com és, diríem, la classificació de núvols i els precursors de les tempestes. I, per tant, aquí veiem com en aquest llibre es reprodueixen els cúmulos congestus. Aquesta figura, que és un clàssic des de l'Observatori Fabra, un cumulonimbus incus, en què detalla una mica la tempesta clàssica, la seva forma típica, i després també el que surt a l'atlas aquest de núvols dels estats de cel, diríem com evoluciona, en aquest cas, un estratocúmulus, i després tot uns diagrames de com identificar les diverses formes, com van evolucionant, etc. Això denota ja que les qüestions d'observació eren primordials per l'estudi de les tempestes. Aquí, inclús en aquesta fotografia, la base del cumulonimbus, aquest estratus panus, de vegades o desgarrats, símbols de mal temps, i com després es pot també visualitzar les formes, diríem, que van agafant. No? Llavors, si en fixem des del començament sobre les tempestes, ja l'assaig de vocabulari de Fontserè en català defineix les tempestes. Tempesta, forta pertorbació de l'atmosfera acompanyada de vent, pluja, neu o pedra i precisament de llamps i trons. Aquesta és la característica principal que després també el seu llibre diu és un fenomen essencialment representat o conegut per llamps i trons. Bueno, Fontserè ja distingia, i estem parlant dels primers anys que ell ja es dedicava a l'observació,
Entre les tempestes locals o de calor, aquestes que de vegades també s'anomenen tempestes de massa d'aire, i les d'origen depressionari, aquestes associades a fronts, sobretot a fronts freds, i les turbonades, en línies de turbonades, i les masses d'aire fred en sistemes isobàrics en V baixa. Aquí una estudiava també com evolucionaven les variables meteorològiques en el cas de les tempestes, la temperatura, la pressió, la humitat, el vent, etc. I aquí, reproduint una pàgina d'aquest llibre, veiem com els registres de vent aquí queden representats, com van molt marcats l'augment de la velocitat, la força del vent, com també la variació, que és molt típica, de la direcció del vent, com també dins de les ratxes associades, la pluviometria, que és la precipitació que ara s'anomena convectiva, i després també una qüestió molt important, el canvi de temperatura associat al pas de les tempestes, no? Després també, bueno, la humitat, o sigui, l'observació de les variables meteorològiques en l'evolució d'una tempesta. Després, una figura que normalment nosaltres projectem als alumnes quan comencen, també és com es desplaça la massa d'aire fred, com va, diríem, atropellant d'alguna manera l'aire càlid que té al seu davant i com això impulsa l'ascens de l'aire i forma els núvols aquests convectius, les tempestes, en realitat. No? Llavors, en aquest cas, nosaltres parlem d'aquests registres que ja eren d'una tempesta del 6 de maig, més o menys fa aquesta època de l'any, del 1931. O sigui que aquestes ja estaven completament registrades, estudiades, etc. No? D'aquest llibre que us estic parlant. Després, Fonseca li donava també molta importància als perfils verticals de temperatura i humitat, que són la base, diríem, del moviment vertical de l'aire. No? Allà, dins d'aquest llibre hi ha figura el diagrama de Neuhoff, que està, és molt semblant a l'utilitzat ara pel Servei Meteorològic de Catalunya, o sigui, és el que els radiosondatges venen representats, i parlava de com són aquí les famílies de línies, les isòbares, les adiabàtiques seques, també les adiabàtiques saturades o també les equisaturades. Bé, bueno, equisaturades, línies de proporció de mescla vapor constant, aquí bueno, l'evolució corresponent a l'aire saturat, etcètera, no? Llavors, en aquell llibre ja sortia, en aquella època, en 1943, en aquesta edició, totes aquestes línies. El problema és que en aquells anys no es feien radiosondatges típics, com ara veurem, no? Llavors, els perfils verticals d'humitat i de vent i de temperatura són bàsics per saber, inclús per predir l'evolució dels núvols convectius i l'estudi de les tempestes. Només així, en algunes pinzellades, ja al principi, els globus aerostàtics, els 1700 i pico, ja arribaven a una altitud gran, però no, pràcticament no tenien observacions i eren només puntuals. No? Els globus sondes, després de la creació, la primera època de la creació del Servei Meteorològic de Catalunya, només eren globus que seguien amb teodolits, globus que són, diríem, per seguiment des de terra, però no proporcionaven dades de temperatura ni humitat, etc. Després, es llançaven amb els que s'anomenen meteorògrafs, que en bandes de paper inscrivien el valor de les principals variables, i després, bueno, després, a partir dels anys 30, un físic i meteoròleg anomenat Vaisala, a Finlàndia, comença a fabricar radiosondes i són el punt, diríem, en què arrenca una mica els radiosondatges atmosfèrics. El primer va ser el 1927, i es va, diríem, llançar des de França. Actualment hi ha més de 1.300 estacions de radiosondatge al món i hi ha una gran densitat
de valors, per després fer el traçat de mapes i saber una mica com són les variables meteorològiques a qualsevol lloc. Aquí, a Barcelona, el radiosondatge es fa des de fins ara, perquè després això canviarà aviat, o està canviant, des de la facultat del Terrat de la Facultat de Física, i es van començar a llançar des de el 1998. Es fan els dos llançaments, diríem, típics, i de vegades alguna campanya hem fet que fessin llançaments i diríem, jo recordo situacions de contaminació atmosfèrica importants per veure l'evolució de, diríem, de com les podia millorar o no la contaminació atmosfèrica, de fer llançaments cada dues hores des de la facultat. O sigui que també s'han fet algunes tasques de recerca mirant com variaven o com podien variar els perfils. Després, al principi, es feien els llançaments, diríem, personals d'un flaus, globus, l'heli, i posar les radiosondes, i ara es fan automàticament en unes plataformes que també estan, una plataforma com aquesta, que està a la facultat del Terrat de la Facultat de Física, no? I això ja no cal personal per fer el llançament. Bé, ara el que volia centrar-me una mica és en la qüestió de la convecció atmosfèrica, la convecció de l'aerohumit que forma els núvols de tempesta, una mica conceptualment fent un repàs molt breu sobre tota aquesta qüestió. Els corrents que formen, diríem, la convecció de l'aerohumit, i aquesta convecció és possible segons diríem, el que s'anomena el perfil de temperatura, segons si la manera de pujar l'aire, que és sempre abans de la saturació, d'una manera adiabàtica, sense intercanvi de calor en l'ambient, i per tant la flotabilitat, o diríem el que s'anomena normalment inestabilitat, implica que perquè l'aire continuï pujant ha d'estar més calent que el seu, diríem, que l'entorn, que l'ambient, no? Per tant, això ja el dominava, o sigui, ja es reflectia les publicacions de Fonseré, i aquí dibuixem una mica el tema de dir, bueno, quan l'aire puja sempre abans de la saturació evoluciona segons el que s'anomena adiabàtica seca. Aquí seria el perfil aquest de què hem parlat, i aquí tindríem la humitat corresponent, en aquest cas, al terra, i aquest seria la formació de núvols partint l'aire del terra, i serien molt sovint són núvols de bon temps, però s'arriba al que s'anomena el nivell de condensació per convecció, i precisament és aquest nivell, aquesta intersecció. Després, en el cas de les tempestes, el que tenim és que l'aire pot continuar pujant perquè un cop arriba la saturació, s'incorpora a la bombolla que va pujant, a l'aire que va pujant, la calor latent de canvi d'estat. Aquesta calor fa que l'aire, quan evoluciona, pugui estar més calent que l'ambient i, per tant, continuï la seva pujada, no? Llavors, nosaltres aquí tindríem un cas típic d'ascens i la formació d'una cèl·lula de tempesta, un cúmulus de congestos, en principi, que seria, en principi, si no pot haver un forçament pel moviment vertical, que pot ser inclús una serralada, i després arriba la saturació. Sempre que s'arriba a la saturació tindríem la base del núvol, després s'arribaria, un cop, si continua l'ascens, al que s'anomena el nivell de convecció lliure, i a partir d'aquí l'aire que puja està més calent que l'aire ambient i, per tant, té un ascens accelerat. Amb això resulta que continua el seu ascens fins que arribi a un nivell d'equilibri en l'ambient, a una temperatura igual a la de l'ambient, que és aquest que m'ha assenyalat com nivell d'equilibri tèrmic, no? Llavors, en les tempestes inclús més importants, en les tempestes severes, en les tempestes fortes, aquestes que poden produir calamars, aventades, esclafits, etcètera, no? Llavors, normalment el marc que tenim és el que s'anomena d'inestabilitat condicional. Normalment, quan nosaltres parlem d'inestabilitat absoluta,
seria molt difícil tenir un aire amb inestabilitat absoluta si no és molt a prop del terra, amb l'escalfament solar o momentàniament en una massa d'aire molt freda, però ràpidament s'intercanvia calor i no s'arriba. El que és el que s'anomena inestabilitat condicional és que l'aire no podria pujar si no ha arribat prèviament a la saturació amb el vapor. Per tant, en aquest cas d'inestabilitat condicional, que seria quan tenim una corba d'estat semblant a aquesta, i a partir del nivell de convecció lliure aquest ascens és espontani, accelerat, nosaltres tindríem tot una energia que va procedint de, precisament de la transformació de la calor latent en energia cinètica de l'aire que puja. I aquí sorgeix un concepte que encara bueno, s'utilitza molt per l'estudi de les tempestes, que és la CAPE, que és una energia potencial convectiva disponible que tenim a l'atmosfera per al desenvolupament vertical i la formació de tempestes. Aquí, en aquest cas, aquí aquesta corba d'evolució, que és la representada en vermell, té asterisc, o la corba d'estat, que és aquesta. Bueno, la CAPE seria el que s'anomenaven abans, i bueno, s'anomenen encara hemagrames, o sigui, aquelles que conserven l'energia per unitat de massa. Llavors tindríem que en el diagrama de Neuhoff, aquest que té aquestes coordenades, que són la temperatura i el logaritme de la pressió, nosaltres tindríem que l'àrea que representa en el diagrama és precisament proporcional a l'àrea de la CAPE, de l'energia convectiva disponible. Llavors, nosaltres tindríem aquí aquest tipus d'ascens i tindríem aquesta manera de calcular, inclús de relacionar la velocitat màxima amb el valor de l'energia convectiva. D'aquí sorgeixen alguns índexs d'inestabilitat que són molt emprats també en la predicció de les tempestes. Normalment, cada radiosondatge el que té és un càlcul, diríem, automàtic de diversos índexs d'inestabilitat. Aquí he parlat també al principi de la CAPI, però també està el Lichtet Index o l'índex de Showalter, el total, bueno, l'índex K, etc. És a dir, sempre mirant si la possibilitat d'aquest ascens, quanta energia es pot, diríem, tenir disponible en l'ascens de l'aire saturat. Llavors, sempre hi ha unes taules que ens indiquen, segons aquests valors, la possibilitat de tempestes més febles o més fortes. No? Bueno, i si fem una perspectiva, cal esmentar, jo me'n recordo quan vaig començar a estudiar que sempre sortia el llibre, sempre surt la figura clàssica del projecte Thunderstorm dels Estats Units. I eren els anys després de la... estava acabant la Segona Guerra Mundial i, bueno, l'aviació havia tingut diversos accidents, l'aviació militar i després també la civil, i el Congrés dels Estats Units va promoure un gran projecte per estudiar les tempestes i avions que s'utilitzaven a la guerra després es van utilitzar per fer mesures dins de... eren uns herois endinsar-se dins dels cumulonimbus de vegades i bueno, els problemes que jo tenia de corrents verticals, etc. Però per, diríem, impulsar una mica l'estudi de les tempestes. I amb això van acollar una mica la representació o la classificació de les etapes de creixement de les cèl·lules tempestuoses que avui en dia encara persisteix, no? Que seria que dins de l'evolució d'una tempesta tindríem el que s'anomena la fase cúmulus o de creixement en què els corrents verticals són ascendents. Després una fase madura que ja diríem ja algun corrent vertical descendent degut al pes de les partícules de precipitació que es van formant i després la fase de dissipació. I aquest dibuix que l'hem vist a qualsevol llibre de sempre de text per estudiar meteorologia i era precisament un dels resultats del projecte aquest de tempesta. El director va ser el professor Bayes de la Universitat de Chicago, no? I després la Força Aèria, que la NACA o la NASA, després, o sigui que eren aquests típics. Jo, que m'agraden molt les fotografies de núvols, llavors, de vegades, m'agrada veure o fer fotografies de com evoluciona una cèl·lula tempestuosa, i aquí us mostro alguna d'elles, com la fase de creixement seria l'etapa cúmulus, serien aquestes dues fotos,
aquí hauríem arribat, és una cèl·lula que no és massa important, però hauríem arribat a la fase madura en què els corrents ascendents ja comencen a coexistir amb algun corrent descendent i, per tant, alguna possible ja el començament de la precipitació, i després la fase de dissipació de, diríem, en què els corrents són preferentment descendents. Llavors, què passa? Que en aquest tipus de tempestes, un cop arriben a la fase de, diríem, de dissipació, la tempesta ja desapareix i el que tindríem ja el residu en forma de núvols tipus cirrus, que després és el que tenim de la tempesta. Quan ja és una tempesta una mica més fort, aquesta també és una seqüència que vaig fer del creixement d'una tempesta, la fase cúmulus, com comença. No he notat les hores, perquè aquí vaig fer, com eren en altres temps, tres carrets de 36 fotografies i de diapositives, i bueno, he agafat unes quantes representatives de cada fase del desenvolupament. Veiem com es desenvolupa l'enclusa de la tempesta i com al final queda un núvol gairebé residual que dona lloc a un cirrus. Algunes cúmulos o cumulonimbus també diferents tipus, normalment són diferents potències de creixement i, per tant, defectes. Inclús una mànega que aquí a prop vaig fer en una tempesta molt forta. No? I després, d'aquest cicle de tempestes, també hi ha la classificació típica, que també parla Fonseré, de les tempestes multicel·lulars o pluricel·lulars, en què hi ha diverses tempestes, però que estan en diferents estadis o diferents fases de creixement i, per tant, o de desenvolupament. I, per tant, diríem, la precipitació que van donant són xàfecs importants després de s'atura i comença un altre cop. Això serien ja tempestes de molta entitat, perquè quan estan una mica afectant un mateix territori les pot donar una importància de precipitació. Les supercèl·lules, que aquí afortunadament no tenim gaires, però alguna vegada en tenim, sí que hem tingut alguna, la formació són tempestes en què els cumulonimbus són enormes, de vegades més de 50 quilòmetres, porten un mesocicló a la part inferior, una ascendència extraordinària i els fenòmens, diríem, de molt violents, de pedregades, esclafits i, de vegades, bueno, unes pedregades molt fortes. No? Afortunadament, aquí no sé, hi ha algun tornado en algunes ocasions. No? Després, a part de les eines que hem parlat del radiosondatge, pues, dirien que les tempestes és l'eina ara... Jeroni, sisplau, tens 5 minuts. Ostres... Per anar acabant, és a dir, si volem deixar un petit temps, és a dir, per algunes preguntes. Vale. Endavant. Vale. Bueno, pues aniré més de pressa. L'estudi del radar meteorològic, que és per inclús fer la predicció immediata i es basa en l'eco de les partícules de precipitació i una mica la història de que les tempestes, amb l'ajut del radar meteorològic, el que podem tenir és precisament diríem, com van afectant les precipitacions a diferents llocs que nosaltres tenim. Aquesta reflectivitat que és important per saber una mica la intensitat de precipitació. La xarxa de radars del Servei Meteorològic de Catalunya, els 4 radars que estan aquí representats, de la Panadella, Tivissa, el radar de Vallirana i el radar de Puig d'Arques. El radar de Vallirana la van instal·lar nosaltres a la Universitat de Barcelona i després el van cedir al Servei Meteorològic de Catalunya i després es van instal·lar els 3 més. I una de les eines que també es fa servir és quan es dota d'un radar de polarització dual en què hi ha emissió alternativa d'ones polaritzades horitzontal i verticalment per discernir el tipus de precipitació, si són aigua, que són les gotes més aplanades, o la calamarsa, que són més arrodonides les partícules. No? Per descomptat, això ja és prou conegut, els diferents canals dels satèl·lits meteorològics, com el del Meteosat, que denoten una mica les propietats físiques dels núvols. I només alguns comentaris sobre l'electricitat en tempestes. Sempre parlem de que en camp
del camp elèctric en bon temps, hi ha un camp elèctric de dalt cap avall, i per tant diríem que en aquest tipus de camp elèctric és una mica com comença l'electricitat en tempesta. Ja a les obres de Fontseré es parlava de l'electricitat atmosfèrica i bàsicament reprodueix el tipus d'esquema de separació de càrregues dins d'un núvol de tempesta, com la part superior està carregada positivament, la part gairebé inferior en càrregues negatives i de vegades una part de la base positiva a la base. No? Hi ha processos en què diversos de creació de separació d'aquestes càrregues i diríem que, si ho proposem una mica conceptualment, diríem que tindríem el cumulonimbus d'aquesta mena en la càrrega de menys 10 a menys 100 coulombs la part central del cumulonimbus i aquests valors de temperatures que estem parlant. Després, a la facultat també tenim un medidor de camp elèctric atmosfèric i es nota molt els valors que agafen en les tempestes, com van variant els valors del camp elèctric i com a cada llamp hi ha valors positius i negatius del camp elèctric que va arribar, pot arribar inclús a gairebé 5.000 volts per metre. Aquí seria un exemple de les descàrregues, de la xarxa de descàrregues de les tempestes. Una foto d'aquí, del fotomet dels observadors meteorològics d'una tempesta a Barcelona, com va ser les descàrregues, no?, d'aquests llamps. I després, bueno, també dir que, com se sap, això ja es va iniciar per Fontseré, però estava parlant en els seus llibres de que havia encara controvèrsia sobre aquest, diríem, l'electricitat atmosfèrica en tempestes. Bueno, i aquesta, la detecció que es basa sobretot en les zones electromagnètiques dels llamps i llampecs en diferents bandes, diríem, de freqüència i la xarxa del Servei Meteorològic de Catalunya de les estacions que hi ha. I diríem la predicció amb models numèrics es fa típicament ara, s'està, diríem, cada vegada implementant més i està a base de també de fer simulacions de radiosondatges. O sigui, aquí és un exemple de radiosondatge previst per 3 dies amb el radiosondatge després dels 3 dies aquests. Veiem que de vegades s'aproximen molts radiosondatges, en aquest cas per Barcelona, i amb això es pot avaluar el valor de la CAPE i després també es podria fer una avaluació de la predicció de les tempestes. Per la predicció de les tempestes fortes també, bueno, se van agafant aquests valors i alguns, diríem, índexs de predicció que donen els valors extrems en aquest context, els que s'anomenen índexs de severitat. Per últim, bueno, en aquest context diríem que seria la predicció de llamps que s'està començant a fer per el Centre Europeu de Predicció del Temps i diríem ja s'estan fent prediccions a mitjà termini de l'ordre de 2-3 fins uns quants dies per veure una mica climatològicament i després mirant com evolucionarà la convecció, mirar de fer una comparació i donar un índex de densitat de tempestes previstes. Ja, per acabar pràcticament, ja sé que estic esclarint una mica el temps, diríem sobre la consideració dels fenòmens extrems i d'escalfament global. Ja pràcticament s'està parlant sempre de que l'escalfament global podria augmentar la virulència dels fenòmens extrems. Aquí cada vegada, inclús aquí, això és una reproducció del Centre Europeu, d'un article, que també, bueno, la base està una mica en l'ocasió de Clausius Clapeyron, que implica que l'aire té més capacitat per tenir vapor d'aigua quan més alta sigui la seva temperatura. Per tant, diríem, l'energia que pot acumular és molt més gran si la temperatura és superior. Per això, en una evolució corresponent a l'escalfament global, podríem dir que les àrees aquestes que hem parlat de la CAPE, de l'energia convectiva, podria ser disponible, podria ser més gran. El que passa és que també caldria mirar com és el cisallament vertical en aquests casos en el canvi climàtic. I per ja acabar, perquè ja estic amb el temps límit, ja he anat una mica de pressa al final, diríem que Fontseré és un referent a la meteorologia.
Aquí he reproduït alguns dels treballs o articles o llibres que va publicar, però que ell, amb la Fundació després del Servei Meteorològic de Catalunya, ha fet possible que el Servei Meteorològic de Catalunya, dotat amb moltes eines, i com el radiosondatge, la xarxa de radar, les xarxes detectores de llamps i els models numèrics també de predicció avançats, podríem, diríem, que té una trajectòria, diríem, extraordinària en aquest cas. Moltes gràcies.